to Bombay, a travelling circus came. They brought an intelligent elephant. Benvinguts al programa de Conca Televisió, on diversos cursos de tercer fins a sisè de primària de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena venen a aquest plató per resoldre 3 preguntes de 4 matèries diferents. Les matèries són matemàtiques, ciències, actualitat i llengües. Abans de continuar amb la introducció, i com hem fet amb els darrers programes, informar-vos que a part de veure'ns per la televisió, per Conca Televisió, també ens podeu veure per internet, primerament amb www.youtube.com i un cop a dins fiqueu Global Production SCP. D'altra banda, també al Facebook www.facebook.com i a dins hi fiqueu grup assignatura pendent. I d'altra banda, dir-vos que també tenim un blog d'assignatura pendent. Ara sí, després de ben informar-vos, continuar amb la introducció. Primerament amb les normes. Dir-vos que amb aquestes 3 preguntes, a cada pregunta teniu 30 segons per pensar-la i un cop pensada aquesta resposta, llavors responeu. Llavors, en el cas que falleu aquesta pregunta, s'us petarà un globus. I evidentment dir que venen 2 escoles i cada escola opta de 3 participants. Ara sí, un cop fet aquesta introducció, passarem a presentar les escoles que avui ens acompanyen a aquest programa. A la meva dreta, l'escola Mestral, benvinguts. Hola, nois. Primer, el Juan Bosco. Tu tens 9 anys i ets d'Igualada. Les teves aficions quines són? El futbol. Futbol. I alguna més així que dius, mira, m'agrada? El bàsquet. El bàsquet. Molt bé, Juan. Després tenim el Jaume Bascompte, benvingut també. Jaume, tens 9 anys, oi? Sí. I tu d'on ets? D'Igualada. D'Igualada. I les teves aficions, que també en són bastantes, a veure, digue'm-les. Són el futbol, el handball i el bàsquet. I el bàsquet. Molt bé. I d'animals? 3 gats. 3 gats. En una casa, on els tens? Una casa de pagès. Una casa de pagès. Molt bé. I tu col·lecciones Minerals. minerals de tots tipus? Sí. I que en tens molts ja? Bueno, bastants. Molt bé. Després tenim el Xavi Domínguez. Hola, Xavi. Tens 9 anys i també ets d'Igualada, oi? Sí. Sí. I tu quin esport practiques? La natació. La natació. Molt bé. Fas competicions també? Bueno, sí, algunes. Molt bé. I tu col·lecciones maquetes? Sí. Maquetes de... Bueno, de naus. De naus. Molt bé, Xavi. Doncs ara passem a l'altra escola, a la meva esquerra. Benvinguts la mare del David Pastor. Hola, nois. Hola. Primerament el Xavi Montner. Hola, Xavi. Tens 9 anys i ets d'Igualada. Sí. I les teves aficions quines són? Futbol, esports així. Handball, bàsquet. Molt bé. Aquestes coses. Molt bé. I tens un animal, oi? Sí. Un gat. Sí. I com es diu? Gatuno. Gatuno. Molt bé. Després tenim la Berta Fernández, de la Berta. També té 9 anys. I tu d'on ets, Berta? De Montbui. De Montbui, molt bé. I quin esport practiques? Tenis, futbol. I a tenis fas partits, també? I els guanyes? S'intenta, oi? Molt bé, Berta. I l'última participant de la mare de David Pastor és la Mariona Montaner. Benvinguda, Mariona. Tu tens 9 anys? Sí. I d'on ets? Soc d'Igualada. D'Igualada. I quins esports practiques? Dansa i esquí. Dansa i esquí. Molt bé. I esquí també fas competicions o no? Sí, l'últim dia d'esquí. Ja s'acosta, la neu? Molt bé. Doncs ara sí que un cop presentada aquestes 2 escoles que avui ens acompanyen en aquest programa, començarem amb assignatura pendent. Així que, nois, atenció, que comencem el primer bloc. Toca el bloc de matemàtiques. Que mans fora del taulell. Que comença la primera pregunta. Atenció, 9 noies, 9, tenen mig entrepà cada una. Quants entrepans tenen totes? Ja. 18. No, resposta incorrecta. A veure, passarem rebot. Si voleu, torno a repetir la pregunta. 4 i mig. Resposta correcta. Molt bé. I ara les pares que patant globus. Ja ho sabia. Bueno, a mi se'm resisteixen molt, Bé, continuem amb la segona pregunta de matemàtiques. Atenció.
Quants costats té un pentàgon? Ja. 5. Resposta correcta, molt bé. Hem estat ràpids. Bé. I tercera i última pregunta de matemàtiques. Atenció una altra vegada. Digues 3 números diferents que sumats facin 42. Ja. 42. 42. 21, 12 i 9. Resposta correcta. Molt bé. Sí, senyor. Bé, i us en recordeu que us vam venir a gravar uns vídeos a les dues escoles? Sí? Doncs primer donarem pas al vídeo de l'escola Mestral. Anem a veure aquest vídeo.